Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? L'accident de l'aixecadora de la Colla Vella el divendres passat a la Diada de Sant Fèlix a Vilafranca hauria de servir perquè tots plegats reflexionem sobre la realitat actual del món casteller. I ha de ser una reflexió honesta. Tota activitat humana està subjecta a riscos. Els castells també, i negar-ho és una bestiesa perquè és negar una realitat evident. La feina que s'ha fet per minimitzar els riscos els últims anys és un dels grans actius que té el món casteller d'avui. Però el món casteller no s'ha de conformar i ha de mantenir la guàrdia alta en matèria de seguretat. Cal estudiar la incidència dels accidents, que ja es fa. Cal estudiar el cas concret per si es poden treure conclusions aplicables a totes les places, que ja es fa, ja s'està fent. Cal que tècnics, metges, que la ciència, en definitiva, s'hi impliqui, que ja es fa. Però cal que tots plegats tinguem clara una cosa, el risc zero no existeix, és una quimera, en res existeix, en castells tampoc, i cal conviure amb aquesta evidència. Han passat coses, passen coses i passaran coses. Ara bé, de tota aquesta feina depèn que les conseqüències d'aquestes coses que passaran no tingui efectes indesitjables. El cas de la Canalla és un gran exemple, una història d'èxit, acceptat a l'inici amb reticències, ara defensat per absolutament tothom. Quantes males notícies ens ha estalviat el casc durant tots aquests anys? El risc zero no existeix, i menys encara si acceptem que volem mantenir l'ambició dels grans castells, dels castells a 10, dels desfolrats, dels que volem estrenar de nous. Potser aquí tenim la clau. Són castells que ens situen al límit i que res garanteix que a plaça es puguin descarregar per bé que s'hagin assajat, com va passar divendres a la primera ronda de Vilafranca. Dels quatre castells segurs, entre cometes, triats per les colles a la primera ronda, en van caure tres i estaven assajats, molt ben assajats. Però són castells que, tot i que ens hem acostumat a veure'ls, són molt, molt, molt difícils i cauen. Podem fer aquestes reflexions ara que ja sabem que l'aixecadora de la Colla Vella evoluciona favorablement i que ara es pot ser optimista sobre el seu estat després d'uns dies de preocupant incertesa. Les emocions sovint són un fre a la raó i cal refredar les emocions per analitzar com cal el que ha passat per si se n'han de treure conclusions. El temps dirà si haurem fet bé les coses. Els castells continuen i nosaltres ja som a plaça. Comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Hem viscut uns dies molt intensos. David Prats, molt bona tarda. Bona tarda, Quico. Què et quedes de tot el que hem viscut? Un Sant Fèlix desangelat, però la millor notícia és que la Mia, de fet ho hem anat rebent amb diferents comunicats que ens ha donat la Colla Vella dels Xiquets de Valls i la coordinadora de colles castelleres de Catalunya, d'aquí també una molt bona comunicació, doncs que la Mia ja es troba a planta de l'Hospital de Sant Joan de Déu, ja ha sortit de la UCI, i el més important, doncs, que tot això ha quedat en un mal ensurt i d'alguna manera doncs, ja s'està doncs, evolucionant favorablement. Si et sembla, David, anem per feina. Joan Ibarra, molt bona tarda. Bona tarda. Joan Ibarra és, com saben, de la Junta de la Colla Vella, és de la Junta de la Coordinadora de Colles Castelleres, entitat que ha presidit durant un any i actua de portaveu de les dues entitats en aquesta situació de crisi. Joan, encara és aviat, probablement, però quines lliçons creus que cal treure del que va passar divendres a Vilafranca? Uf, moltes. Em quedo, pensem, en primera instància en què ens falta molt de treball psicològic a les colles castelleres. Jo crec que és una reflexió que tots hem anat fent en petit comitè. Dic que per molts anys que portem fent castells, per molts castells que aixequem, encara no estem del tot preparats quan passen aquest tipus d'accidents. Som conscients de que poden passar, però no estem preparats del tot per quan passen. L'altra lliçó important que podem donar és un tema de com transmetem el que passa cap enfora, és a dir, fora del món casteller i també cap dins del món casteller. Hi ha hagut un canvi important, jo crec, en aquesta crisi, que ha sigut la manera de comunicar l'accident, amb tota la transparència, amb donant els detalls correctes, oportuns, quan toquen, i crec que també aquí hem après alguna coseta. I, bueno, i la tercera cosa és que depèn des que fora ens tenen molta ràbia. I això és una cosa que també hem de treballar.
Si ens centrem en la qüestió de la seguretat des del punt de vista de la coordinadora, com s'afrontarà ara l'anàlisi del cas concret des de l'entitat, des de l'equip tècnic i científic de la coordinadora? Sense pressa però sense pausa. Així com es va fer també als inicis, no? Quan es va posar en marxa el cas Casteller, que realment va ser una feina de molt de temps, de molta gent treballant, de moltes empreses implicades, de gent del CAR implicada, per treure una cosa amb molta seguretat, ara hem de seguir fent el mateix. I és molt aviat encara per entrar en conclusions. Estem en un procés de recollir informació, de recollir imatges, de recollir vídeos, de recollir testimonis, de recollir tot el que té a veure amb l'assistència mèdica i veure de tot això d'aquí quines conclusions en podem treure. Pot ser que hi hagi modificacions del cas, com pot ser que no, com pot ser que hi hagi altres mesures per intentar prevenir, si es pot, el que va passar, que va ser un cas realment molt excepcional. L'excepcionalitat del cas, aquesta segurament serà una de les claus, no?, pel que es va sabent del que hi ha analitzat. Sí, tots els informes que tenim de moment, de forma preliminar, ens indiquen que el que va passar és fortuit, que podria passar un cada un milió de vegades. Però això no treu que no haguem d'enviar què és el que ha passat. És a dir, ni que sigui un cas molt petit, puntual, que gairebé sigui irrepetible, ha passat. I si ha passat, pot tornar a passar. Llavors, el que hem de fer és intentar mirar com evitar que aquesta situació es pugui tornar a reproduir. Els protocols d'assistència, a partir de l'experiència, s'haurà de revisar alguna cosa? Ho dic, per exemple, pel tema de l'helicòpter. Bueno, clar, aquí s'activen, quan passen aquests accidents tan greus, qui té la potestat d'activar aquests supercomandaments són la gent que està a peu de terreno. Vull dir, jo crec que aquesta assistència va ser molt correcta i sort que va ser així. És a dir, aquí la MIA està bé segurament per dues coses. La primera i més important és que l'assistència que va rebre a plaça va ser perfecta. De fet, hi havia molts metges a la seva disposició, l'equip estava molt preparat i tot va anar molt bé. I la segona cosa va ser que el trasllat va anar molt ràpid i a Sant Joan de Déu van acabar de rematar la feina per fer-ho molt bé. Una altra qüestió que també s'ha comentat, el protocol Casteller. La Colla Vella tenia clar que l'actuació havia de continuar, en tot cas, però havia de ser la Colla Vella qui havia de decidir si l'actuació continuava? No, en cap moment. Sí, la Colla Vella en aquest moment està en estat de xoc. Us heu d'imaginar que per nosaltres hi ha unes bases molt grans i no podem tenir la responsabilitat d'assumir la continuïtat o no d'una diada. Nosaltres allí, com qualsevol altre dia, som uns contractats i qui ha de decidir si la diada continua o no continua és qui ens contracta. I creieu que es va decidir bé? Sí, nosaltres també, afegint tot això que deia, afegint el respecte que li tenim a la diada de Sant Fèlix, al poble de Vilafranca i l'estima que tenim al món casteller, és evident que la diada havia de continuar per moltes coses. Jo crec que això va ser correcte. De fet, la Manel Urbà no ho diu, que si l'haguessin preguntat a la MIA, ella hagués dit que estiguessin. I una qüestió de la que tu has tocat una mica, però potser se'n parla poc encara. Resultes del que va passar divendres a Vilafranca, creu que la imatge del món casteller s'ha vist tocada? Jo crec que no, jo crec que surt reforçada. Aquí hi ha una cosa molt important, que és que ens hem d'aïllar de tota aquesta brutícia que ens ha arribat per tot arreu. El món casteller està declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, el món casteller viu un dels millors moments de tota la història de fet casteller, i per molt que hi hagi veus de fora insignificants, petites i fins i tot controlades, m'atrevia a dir, no ens ha d'espantar. I en tot aquest context, ara ja com a membre de la Colla Vella, com a casteller de tronc de la Colla Vella, escolteu ara com s'afronta el que queda de temporada, que és molt i molt complicat. Mira, per sort o per desgràcia, a la Colla Vella hem patit accidents de tot tipus i hem passat moltes coses. I sempre que hem passat aquestes coses hem sortit reforçats i hem anat a millor i hem fet més pinya que mai. El Manel, torno a insistir, el dia de Sant Fèlix va dir que ara hem de ser més Colla Vella que mai. I així ho serem. La MIA ens dona aquesta empenta de força per seguir fent castells, però evidentment amb un treball important que hem de fer amb tota la colla. Una miqueta enllaçant el que deia al principi, no? Aquest treball psicològic, mental, que ens hem de fer tots plegats per afrontar el que vingui d'aquí a final de temporada. Joan Ibarra, moltes gràcies i molta sort amb tot això que teniu ara entre mans per aclarir i per intentar millorar el món casteller a partir d'aquesta experiència. Gràcies, bona tarda i molta sort. Gràcies a vosaltres.
Joan Ibarra, hem parlat avui a Ràdio Ciutat de Castells. Ens ha semblat que era necessari tenir la seva opinió en tant que representant de la Colla Vella, però també de la coordinadora de colles castelleres. Convidats a l'estudi, tenim avui Eloi Vigorra. Gràcies per tornar a ser amb nosaltres. Benvingut, bona tarda. Gràcies a vosaltres. I Jordi Bertran, que era el cap de plaça divendres a Vilafranca. Benvingut, bona tarda. Bona tarda a tothom. Teníem ja previst que Jordi Bertran fos aquí avui, però clar, l'oportunitat, tenint en compte tot el que va passar i que ell ho va viure molt en directe, molt de primera mà, segurament ens podrà aclarir moltes coses. Et pregunto el mateix que preguntava el Joan Ibarra. Quines lliçons creus que traurem del que va passar divendres a Vilafranca? Doncs, per una banda, l'altra cara dels castells, la de la cruesa, jo crec que no hi estem massa basats, però també la tenim, no? I per tant, en la línia que deia el Joan Ibarra, no?, sobre aquesta preparació psicològica, però també la d'explicar aquesta altra cara dels castells, no? Jo crec que és una realitat, els castells majoritàriament es completen, però també n'hi ha alguns que cauen, no? I per tant, aquesta caiguda, que pot ser, doncs, si ens remuntem, doncs, a la història, doncs, caigudes fatídiques n'hi ha hagut molt poques, i penso que és important recordar-ho també, no? Ara, també evidentment cal un treball i cal analitzar, no?, en cada moment com actuar i quines circumstàncies es donen, no? En el cas de Vilafranca és evident que hi va haver una part que va jugar en contra, no?, que va ser que estàvem en directe per molts mitjans de comunicació i això va ampliar moltíssim, no?, la difusió del fet, no? Però per altra banda, també, com ell mateix ha dit, no?, hi havia uns mitjans sanitaris i uns mitjans a plaça molt importants, no?, que penso que també van contribuir, no? La realitat és que normalment quan hi ha actuacions de gran nivell això es dimensiona, però també és cert, i ho hem viscut també alguns, doncs, que els que estem aquí, que hi ha hagut accidents molt greus i algun fatídic amb circumstàncies de castells petits. És a dir, els castells són castells, cauen i no avisen, no? A vegades un castell molt petit pot tenir una pinya també molt petita i també pot tenir unes complicacions, no? Per tant, jo crec que hem d'estudiar, hem d'analitzar, evidentment hi ha una primera reflexió, però també hi ha un pòsit que crec que hem d'anar treballant, no? De fet, cada casteller i fins i tot cada aficionat als castells té una opinió sobre si la diada havia de continuar amb normalitat, un cop es va fer evident que allà passava alguna cosa grossa i que es va perdre, entre cometes, una hora i mitja, es va retardar tot plegat una hora i mitja. Aquí tocava decidir com continuava la diada i si havia de continuar, vaja. Bé, l'organització de la diada està preparada amb un protocol que evidentment no preveia aquesta circumstància, no? Com crec que no el preveu cap protocol de plaça en aquest moment, no? Això és evident que és un hàndicap, no? Però aclarim quina circumstància, la que hagi de venir un helicòpter. Exacte. Això no, enguany es preveia, per exemple, la pluja. Això es preveia la pluja perquè l'any passat va haver unes circumstàncies, no? Però una evacuació, tal com van dir, doncs, els mateixos responsables sanitaris, és una evacuació amb helicòpter en aquella plaça i en una situació de tanta gravetat com la que hi havia, almenys a partir de la primera anàlisi que es va fer, no? La primera diagnosi que es va fer en un dels dos centres mèdics, no?, que amb els quals comptem. O sigui, hi ha un centre mèdic que atén a una part de la plaça, que són la Colla Vella de Xiques de Valls i els castells de Vilafranca, i un altre centre mèdic que atén a la Colla Jove Xiques de Valls i la Colla Jove Xiques de Tarragona, en aquest cas, no? O sigui, per tant, els efectius estan doblats, no? La circumstància va ser tan greu que va determinar que personal majoritàriament, no dir el 100%, estés destinat a atendre aquesta situació, que no era greu en volum, perquè no es tractava d'una caiguda amb molts contusionats de caràcter greu, sinó que hi havia un cas molt greu, no? Això requereix una estona, no? I jo entenc que la gent se li pot fer molt llarg, no? Però quan vas al metge, doncs, també hi ha un
qui ha estat dins o qui ha estat com a familiar ho sap, no? O acompanyant algun membre d'un club esportiu, es pot fer molt llarg per la persona que està fora o fins i tot pel pacient si està conscient, no? Però hi ha unes proves mínimes que s'han de realitzar i crec que les van fer amb agilitat, no? De fet, els serveis mèdics, la caiguda va ser a la 1:04, nosaltres encara vam continuar perquè els serveis mèdics no tenien la diagnosi de que hi hagués cap situació tan complexa en aquell moment, uh-huh. I fins a les 13:32 doncs no se'n va comunicar que aturés la diada i se'n va explicar, no? Això ho hem de processar molt ràpid i evidentment en aquell moment els castells de Vilafranca, que ja portaven una estona doncs preparant el seu peu perquè havia actuat la colla jove, uh-huh. I, per tant havien tingut temps també de preparar el seu peu del 9 de 9, estava a punt de pujar segons i vaig haver d'endinsar-me fins al cor del castell i explicar-li a l'Àngel Grau, sense que cap altre castell es m'escoltés, la situació, no? A partir d'aquí és quan l'Àngel Grau, evident, ho entén ràpidament, aturem, vam fer nosaltres com a mesura prèvia amb els serveis mèdics, vam calibrar molt ràpidament també si podíem continuar la diada, en el sentit de que hi hagués els mitjans sanitaris, no? Si es podia fer, perquè estava a la part de la plaça, no? que en principi doncs, podíem haver comptat també amb l'altre centre mèdic, en el sentit de que també és possible una evacuació, no és tan fàcil, però avisant a les dues altres colles, no, és possible evacuar en cas d'una caiguda cap als altres centres mèdics que està funcionant. Però donada la gravetat, ens va semblar prudent a tothom d'aturar-ho, no? I en aquest sentit, primer és aquesta aturada tècnica, no? Els mateixos serveis sanitaris al cap de mitja hora ens diuen que podem continuar, és a dir, ningú des del servei mèdic dona cap idea ni té cap voluntat de que s'aturi la diada, sinó que els serveis mèdics entenen que allò ha de continuar, que hi ha una situació de gravetat, però que evidentment un cop està controlada hi haurà un temps també d'evacuació de l'helicòpter i tal, no? Nosaltres paral·lelament ens vam reunir amb les colles, vam calibrar, jo personalment havia calibrat amb el delegat de plaça, que era el Jordi Roca, si la colla vella tenia per telèfon, si tenia intenció de continuar. El delegat de plaça ja m'ho havia dit que sí, i a les 2:28 vam donar l'okay als castells de Vilafranca, que aquest okay va estar reforçat per la presència en aquell mateix moment del Manel Urbano, que va aparèixer també, ja diguéssim, un cop havia situat una mica la seva colla i tal, també va aparèixer més enllà de la conversa amb el delegat de plaça, que és la primera, el primer enllaç que tenim, no?, amb cada colla, no? Va traslladar ànims i va dir el que ha explicat el Joan Ibarra, que creia que s'havia de continuar pel respecte a la diada, pel que la Mia també segurament ho voldria. Jo afegiria que segurament també teníem una altra situació que en aquell moment potser no la vam calibrar, però vist com ha anat l'evolució de tot aquest entorn doncs polític-mediàtic, no?, que s'ha abocat sobre l'accident, jo crec que hauria estat molt pitjor aturar la diada, perquè tot el focus s'hauria posat sobre aquesta situació, tots els mitjans, n'hi havia gent que doncs, evidentment ho estava fent amb moltíssim respecte, que són la gent que esteu vinculats al món casteller, però també hi ha gent que no. Molt detallada aquesta explicació que ens donava el Jordi Bertran. Només remarcar una cosa que em sembla que algú ha dit també, que és que d'acord, no hi havia el protocol que tingués en compte l'helicòpter, però hem de recordar que just fa 2 anys a la Festa Major d'Igualada hi va haver un accident similar amb els xiquets de Reus, que també es va activar el protocol d'evacuació amb helicòpter, i per tant hi havia una experiència prèvia amb una diada que no té la dimensió de Sant Fèlix, òbviament,
però que, en fi, és prou significativa com perquè l'experiència es tingués en compte. No és cap acusació, és simplement constatar un fet i que dius, home, no és la primera vegada que passa, per tant, algú s'hagués pogut posar les piles i intentar, en fi, tenir en compte que és una possibilitat que pot passar. Sí, sí, de totes formes, Quico, crec que entre tots haurem d'analitzar aquesta situació, però el que és evident és que ni les autoritats sanitàries van ordenar que hi hagués un estudi d'aquesta situació, i això també és important perquè cadascú ha de fer la seva feina, i el que és important és que en els equips es treballi coordinadament però respectant molt la feina de l'altre. Llavors, el que no pot ser és que des de cap entorn es vulgui saber més que el sistema mèdic d'emergències de Catalunya, no? Per tant, si el Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya entén que hagués tret una conclusió contundent sobre aquella experiència, segurament l'hauria traslladat a tots els àmbits de la protecció civil, que inclou evidentment no solament Vilafranca, sinó que inclou la majoria d'actuacions importants d'aquest país, no? Perquè més o menys, però hi ha actuacions, doncs, que estan bastant organitzades, si sobretot si les comparem amb dècades enrere, no? Per tant, evident. Jo crec que també hem de ser molt respectuosos amb la feina dels professionals, i evidentment també podem dir que la coordinadora, que els administradors de Vilafranca, que tot el personal que intervé en això, doncs no hi van pensar, però vaja, jo crec que l'excepcionalitat del fet haurà de preveure-ho. Ara, també hi ha una altra cosa molt més fàcil de pensar, és a dir, Vilafranca té uns mitjans importantíssims, igual que els pot tenir altres places de primera categoria, però jo crec que hem vist tots circumstàncies en places molt més petites que han pogut adquirir una gravetat molt més important que aquesta per l'absència dels mitjans suficients per atendre la caiguda d'un castell que en principi no estava prevista que es fes tanta gent mal, no? Per tant, jo crec que en tot cas caldrà una anàlisi, una reanàlisi de les dades, de totes les dades, no només d'aquesta dada, perquè això hi ha algú que té aquesta funció, no? Crec. Eloi, David... A veure, jo em sumo a la felicitació de la manera com es va gestionar, i tant de bo avui, ara que en aquest programa només haguéssim d'estar parlant de castells. Parlarem i, també, eh? Sí, sí, però vull dir que no haguéssim hagut de parlar això. Evidentment, treure's el barret en què davant d'una circumstància que venia nova, que és en una gran diada, en aquest cas ha tocat a Vilafranca, però podria ser qualsevol altra de les grans places castelleres del país, que davant d'un fet com aquest i de la magnitud com aquest, la manera com s'ha gestionat és una autèntica lliçó per tothom. I a més haurà estat un aprenentatge i veure com de castells en sap la coordinadora, de sanitat, de com atendre en sabrà els serveis mèdics i el servei d'emergències mèdiques, perdó, de Catalunya, i aquest treball prenent les decisions en un moment on menys temps de tot, de la manera com es van coordinar entre ells, com es van fer les coses, els mitjans de comunicació, en cap moment podríem dir hi va haver periodisme groc, només puntualment algun fotògraf que hi va haver per allà, però ho deixarem en el nivell anecdòtic, és una autèntica lliçó. I evidentment traiem-ne un aprenentatge per tothom, per totes les places. Hem vist clarament, crec que d'aquí pot sortir un manual operatiu davant d'una situació del calibre com el que va passar divendres allà a Vilafranca. La comunicació extraordinària durant, també amb el cap de plaça, també amb la mateixa Colla Vella, i posteriorment, no?, tenir doncs dos comunicats amb poques hores de diferència, un tercer comunicat el dilluns, comunicat explicant que a planta realment doncs sí que se'n pot extreure un bon manual, sí, sí, per afrontar qualsevol comunicació de crisi, que no cal que sigui de castells, per qualsevol àmbit de la vida. La veritat és extraordinària, doncs, la comunicació de totes les parts. En primera instància es va respectar el dret a la intimitat que va demanar la família. I després, al darrere, que informi qui ha d'informar, la coordinadora i la colla. I llavors, tota aquesta sèrie de mitjans, casualitat o no, fora del país, que hi hem posat la cullerada i això, permeteu-m'ho, però... es van esquinçar els vestits quan, per exemple, Marc Márquez cau amb una moto, o quan hi ha hagut pilots que han caigut. Són esportistes que van amb casc. Marc Márquez, per exemple, de les primeres caigudes, no tenia edat de conduir la moto que conduiria pel carrer i ha caigut.
i ha col·lisionat i ha picat i se'n van a l'hospital i ningú s'ha estripat les vestidures. I per contra, ara aquí pels castells ja ràpidament hem de disparar amb això. Crec que el millor que podem fer és la línia que s'està seguint ara, que és el silenci i no donar-los veu, perquè no s'ho mereixen. Totalment d'acord. Perquè allò no és periodisme. Sobre la Diada, és a dir, un cop es decideix que es reprèn, s'havien d'intentar els castells del nivell que es van intentar? És a dir, el 9 de 9 de Vilafranca, que es va desmuntar, el 4 de 9 sense folre de les Joves, que es va desmuntar, creieu que hi havia... Trasllado coses que se sentien i que continuen sentint, eh? Jo crec que cada colla va tenir la pròpia decisió. Això és evident. També sí, sí. L'hora, eh? L'hora, clar, els castellers i castelleres de les quatre colles presents van estar una hora i mitja allà patint les conseqüències de la calor d'un 30 d'agost que va ser calorós, però a partir d'aquí és la decisió de cada colla. Hi ha un punt a la... Hi ha dos punts a tenir en compte que poden ser col·laterals, no? Però que poden servir també per comparar, no? O sigui, per una banda, el fet de que nosaltres prèviament, amb el supòsit de la pluja, ja vam contemplar una aturada llarga. El 96, per exemple, la Diada de Sant Fèlix va començar a les 3. Es va fer dos castells a la primera ronda per la pluja. I es va aturar, i al final també va ser la Jove de Tarragona, no? que amb les camises molles molts castellers van abandonar la plaça, però va decidir doncs, que era una Diada de màxims. Agafant aquest cas, no? Tan llunyà en el temps, però es va reprendre i es va protocolitzar en el sentit de que creiem que es poden donar circumstàncies, no? Que facin una aturada d'aquestes característiques, no? Després, per altra banda, jo crec que la Diada va acabar amb grans construccions fetes, no? És a dir, 9 games extres, no? Jo crec que és una xifra més que considerable, no? La gent va estar volent, doncs, tant com a respecte a la plaça com respecte als espectadors, no? Perquè els espectadors hi van ser-hi, no? Això també és important, no? I després també ens sembla doncs, que va tenir una durada molt llarga, però en el fons el 2015, abans d'activar-se aquestes mesures de rondes vilafranquines, aquesta Diada es va acabar en aquella hora. És a dir, en el fons vam tornar en aquella situació amb una pausa intermitja, no? que evidentment jo crec que és una de les coses que amb el grup de treball que tenim de la Diada hem de parlar i hem de deixar-ho de cara als administradors de l'any que ve, que són els que tindran la responsabilitat doncs, de conduir tot això, no? És evident que hem d'estudiar si s'estableixen doncs, també unes pautes més clares, no? Doncs, per dir, doncs, mira, en una circumstància de quina aturada continuem tots a plaça o no continuem tots a plaça o fem una pausa i tal, no? Passa que, clar, els castells no són ciències exactes. Per sort. Canviant una mica de qüestió, ja que parlaves també de Sant Fèlix, però també Vilafranca té dues Diades, el 29 i el 31. Aquest any s'ha vist, no?, que el 31, no?, els xicots volien apostar pel 4 de 8, no els hi ha sortit. Calen canvis en els horaris o és molt difícil? El 29 enguany més o menys va començar en una hora prudent, no? Però el 31 sí que no intervens com a cap de plaça, però d'alguna manera es busca també tornar al que havia estat el 31. Hi ha un debat obert molt important a Vilafranca sobre aquest tema. Jo no hi participo, ja vaig dir-ho al principi d'enguany, és a dir, no, crec que no es pot fer de cap de plaça i està donant opinions posicionant-te en un bàndol, no? És a dir, perquè al final... I sent de Tarragona. No, el cap de plaça té l'avantatge que assumirà una certa distància, no? I això està bé, però jo sempre crec que el que hem aconseguit per la Diada, sobretot del 30, però també del 29, és una certa complicitat amb els valls del Seguici, no? I això és molt xulo, no? És a dir, llavors, a mi aquesta... batalla, no?, d'acusacions recíproques sobre de qui és culpa tot això, no m'agrada. Per tant, no hi participo. Ara, el 29 vam acabar 15 minuts abans i crec que doncs, també hi ha símptomes clars de que el 29 segurament és una Diada que acabarà també arreglant-se com la 30. No? Ràdio Ciutat de Castells, estem analitzant el que ha passat aquests últims dies a partir de l'actuació de Sant Fèlix a Vilafranca del Penedès. Ara fem una pausa i de seguida abordem altres qüestions de l'actualitat castellera, que també n'hi ha. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa.
Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem! A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita elpetonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Hem de continuar parlant de castells i amb una certa voluntat de deixar una mica al marge, ja veuran que no podrà ser, ja els ho anuncio, una mica al marge tot això que va passar a Vilafranca, perquè clar, aquest cap de setmana les coses que ha passat, David, és que ha quedat definit el tema de les colles que poden participar al concurs de castells. De fet, ja han rebut les invitacions i estan a punt de, d'acabar-se el termini de si accepten o no accepten aquestes invitacions, no? Expliquem-ho, és el rànquing estrella del concurs de castells, que es va obrir l'1 de setembre del 2023 i es va tancar el 31 d'agost del 2024, un any natural, recull l'activitat de totes les colles, les 5 millors actuacions, els 3 millors castells. Diumenge pocs canvis a l'entrada dels marrecs de sal, a la renúncia dels minyons a Terrassa fa que els marrecs doncs hi accedeixin, la primera colla de dissabte, que són els castellers de la Vila de Gràcia, i participaran per primera vegada els castellers de Mollet i els xiquets del Serrallo, que hi entren per mèrits propis. Important, i Sí, i a Torredembarra destaquem sobretot doncs que la renúncia dels castellers de Cornellà obre la porta a la participació dels Bous de la Bisbal i la colla castellera de l'Esquerra de l'Eixample. Hem de dir que les 8 colles de Barcelona seran en alguna de les 3 jornades, eh? Les 8 colles de Barcelona. Això vol dir que el nivell mitjà de les colles de Barcelona s'ha espavilat bastant, això. Sí, i això que durant la pandèmia semblava, la postpandèmia, el 2022, que no rutllava, doncs aquí tenim l'exemple, les 8 colles hi seran. Ara el concurs, de fet, avui es tanca el termini per decidir si hi participen o no les colles, i el dia 9 de setembre hi ha prevista una roda de premsa on s'informarà doncs de les 3 jornades, també dels altres aspectes del concurs, i l'11 de setembre al Teatre Tarragona hi haurà el sorteig d'ordre d'actuació i posició a plaça també de les 3 actuacions. Eloi, el que va passar divendres, creus que afectarà d'alguna manera les estratègies que puguin dissenyar les colles, especialment la Colla Vella? Si li pregunto, li preguntes del cap o li preguntes del cor? Jo pregunto a l'Eloi Vigor, que té cap i que té cor. Que té cap i que té cor. Home, et diria que algun missatge en grup de WhatsApp intern ja hi és, de que veient les bones notícies que arriben de l'Hospital de Sant Joan de Déu, això hauríem de fer servir com a revulsiu per dir, si cal, encara més tots al local, tots a assajar i tots a continuar, perquè
Com a colla, evidentment, quan abans preguntava si eren convenients fer aquells castells o no, jo hauria separat la resposta de dir Vilafranca, Jove de Tarragona i Joves de Valls, potser, bueno, la Jove de Tarragona va continuar una mica amb el seu programa, crec que prudent de no llançar-se un 5 de 9, un 4 de 9 amb el Pilar, més tenint ara les seves festes aquí a Tarragona, que temps tindrà per fer-ho, i després de la factura del 2 de 9 i Pilar de 8 fenomenal. Algun intent de Vilafranca com el del 9 de 9 i l'intent de 4 de 9 de les Joves, jo particularment crec que, tot i que el problema de la caiguda l'havia tingut una altra colla, vulguis que no, aquelles parades, ja sabem que això passa a factura a les colles, i has vist, i després de tot el que havia passat no sé si era del tot acertat. Pel que fa referència a la Colla Vella, allí a plaça, evidentment en aquell moment jo m'atreviria a dir que el 3 de 9 en forra i 4 de 9 en forra, igual ens diuen el 3 de 8 i el 4 de 8, i l'haguessin fet igual, perquè en aquell moment evidentment no estaves per fer això. Es va veure amb el Pilar de 8. Es va veure amb el Pilar de 8. Amb el Pilar de 8 es va intentar, però allò no podia anar perquè el cap no el tenies en tot. A partir d'aquí, jo crec que ressuscitarem, aixecarem la moral de la colla amb només una setmana, cosa que si ens ho haguessin dit el divendres al vespre, ostres, no ens ho creiem, perquè clar, deies, hosti, mare de Déu, que tot vagi molt bé, que tot vagi molt bé, que tot vagi molt bé, i ostres, i al cap d'una setmana, doncs, a veure si d'aquí a divendres continuen arribant aquestes excel·lents notícies, i això, quin una fora que li donguin l'alta aviat a la nena, i crec que hi haurà aquesta força com perquè els grans castells que s'estaven preparant i que estaven al local d'assaig que puguin sortir les diades fortes que ens queden d'aquí a final de temporada. Jordi Bertran, Santa Tecla, concurs, és que ara ve el que ve ara, déu-n'hi-do. Clar, un fet d'aquestes característiques, més enllà dels discursos, les colles realment creus que pararan una mica, si pensaran i podran replantejar alguna cosa, o el que està planificat és el que... L'altre dia l'actuació de Santa Rosalia a Torredembarra, jo vaig percebre certes incerteses, no?, amb la colla Xiquets de Tarragona, no?, en la canalla estava com amb... no, molt espantada, i a plaça doncs, hi havia gent que comentava que possiblement estaven una mica encara molt, no?, sota el xoc de la diada de Sant Fèlix, no?, perquè evidentment això arriba a tothom, no?, els més petits també. Com no apuntava abans, és que però, ho va veure tothom en directe. Sí, el Vendrell o Torredembarra van fer una actuació perfecta dins de les seves possibilitats, i per tant jo crec que cada colla haurà de saber jugar amb la seva psicologia, no?, i tal, no? Amb tot això sempre penses que a vegades s'apreten, doncs, no?, perquè aquestes diades són molt exigents, no?, però em fa l'efecte de que podem demorar una mica l'apretada, però el dia del concurs anirà màxim, però això és evident. Evident. David, de les diades del cap de setmana passat, alguna cosa a remarcar? El Jordi Bertran apuntava aquesta actuació amb Xiquets de Tarragona, Torredembarra. Bona actuació també dels Nois de la Torre, amb la gamma mitjana de 7, també clàssica de 8 dels nens. També el retorn dels Minyons de Terrassa, van fer plaça de 9, Mata de Pera. Colla absent a Sant Fèlix, se n'ha parlat relativament poc, però en solitari van fer el 3 de 9 i bé, estan en una etapa de transició, però que es pot culminar en les últimes actuacions de la temporada segurament amb el retorn a la gamma extra. I també ve l'actuació dels Xiquets del Serrallo, també a mi un punt d'irregularitat després de Sant Magí, a veure si aquests intents desmuntats, a veure si d'alguna manera doncs ja poden arribar a Santa Tecla, tenen la diada de l'11 de setembre la setmana que ve, amb els deures fets per encarar doncs reptes superiors a Santa Tecla i al concurs. Això pel que fa al que hem vist, el que hem viscut, el que hem de viure aquest cap de setmana, previ a la diada, que es fan molts castells. Sí. Tenim dissabte actuació a Tarragona, a Sant Pere i Sant Pau, la diada local, amb la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau i la colla vella dels Xiquets de Valls a les 6 de la tarda. Hem de preveure una actuació tranquil·la de les dues colles, però d'alguna manera la vella s'ho pot prendre com un assaig d'actuació de cara a l'actuació del 10 de setembre, a la vigília de la Diada Nacional, on les dues colles dels Xiquets de Valls compartiran plaça. Una colla Joves que també actua diumenge a 6:15 de la tarda a Montblanc, a la festa major de la Serra, amb els Xiquets de Vilaseca i els Torraires,
I també l'actuació més destacada del cap de setmana la tenim a Sabadell, Festa Major de Sabadell, amb els Minyons de Terrassa, amb els Castellers de Sabadell i els Capgrossos de Mataró. Doncs això és el que ha de venir, i amb això tanquem el programa d'avui. Jordi Bertran, moltes gràcies. Per cert, Jordi Bertran, com va això de ser diputat? Perquè el coneixem d'organitzador de festes populars de les grosses del Camp de Tarragona, tarragoní, radical i brillant, com deia aquell, cap de plaça, diputat al Parlament. Com prova això? Bé, igual de bé que li prova als diputats que porten la camisa a plaça. N'hi ha uns quants, eh? Déu-n'hi-do. Podrà tractar temes de cultura popular o no al Parlament? Perquè hem de recordar que se'n parla poc, però en la legislatura anterior van quedar pendents temes de legislar, per exemple, sobre patrimoni immaterial, per protegir-lo millor i tal. Clar, això sí, està sí, pendent. Aquest dijous, en principi, hi ha un plenari i el dia 12 es constitueixen les comissions i m'hem avisat que la de cultura hi hauré d'anar. Per tant... Ho diu d'una manera, hi hauré d'anar com si fos una obligació, home. No foquem... Bueno, l'obligació sí que ho és, perquè en el fons també hi ha la voluntat de ser en aquests llocs, no? I per tant veurem, no sé, jo tinc il·lusió en el sentit de veure que aquesta arrencada que s'ha fet, doncs hi ha banda del que es pot doncs, copsar a nivell més d'hemicicle i tal, també hi ha molt de territori, no? Que crec que això també és bonic, hi ha aquest contacte doncs més amb els municipis petits, no? No sé, vaig estar, per exemple, convidat per la colònia catalana morellana a les festes del sexeni a Morella, el dia que actuaven els Xics de Granollers, tot el dia compartint amb ells, no? la festa, no? Que és un dia que organitzen els catalans que resideixen fora de Morella. No? Per tant, jo crec que també aquest aspecte que també potser no es veu, no? Tant, però que també és molt maco. Doncs Jordi Bertran, gràcies i molta sort amb tot això que just comença ara que tenim govern i tenim de tot. Jo em conformo en que el que vam viure divendres passat no ho haguem de tornar a viure ningú. Això és, em sembla que aquí ho desitgem tots. Eloi Vigorra, moltes gràcies. Una última reflexió. Última. I ràpida. Recordareu de quan fa uns anys va entrar el debat l'ús de la xarxa? Voleu dir que s'ha d'incorporar la xarxa als assajos per tal que sigui? Preparem-nos que un debat que s'obrirà en breu, la figura del psicòleg oficial a dintre les colles. Ho ha dit el Joan al principi de l'entrevista. Figura del coach. Els Castellers de Vilafranca ja el tenen. Per això et dic. Doncs crec que totes les colles l'acabarem tenint. I em sembla que n'estan parlant molt bé. De la feina que de la feina que fa i la gestió emocional i no només de la canalla, sí. I no només de la canalla, que a vegades ho centrem tots amb la canalla i els psicòlegs també tenen feina amb gent gran. I tant. En fi, Eloi Vigorra, gràcies. Jordi Bertran, gràcies. David, escolta, que la setmana que ve fem festa, eh? Sí, també recordar, per les persones ja que estem a Tarragona, hi ha el primer diumenge de festes, sí. El dia 15 de setembre, de fet el Jordi Bertran un dels impulsors. Mm-hmm, el seu dia. Sí. Escolta, deia, la setmana que ve fem festa, que és important, que és vigília de la Diada, sí. Aquella hora, l'hora que habitualment es penja aquest programa, començarà la Diada de la Vigília a la plaça del Blat de Valls. Per tant, vol dir això, que tornarem el dia 17 i serà justament per parlar de Santa Tecla, tant primer diumenge com de la Diada de les Colles Locals. Ja en parlarem, ja ho anunciarem oportunament. Per tant, David. Bona diada. Gràcies a tots per escoltar-nos, per seguir-nos. Hem intentat traslladar tan bonament com hem pogut i com hem sabut impressions, opinions, dades de tot el que va passar a Vilafranca el divendres. Esperem haver estat útils, que és una mica el sentit que té la nostra feina. Gràcies per seguir-nos. Fins aviat. Adéu-siau.